Per què dius yuju? Pues perquè se m'ha ocorrit. Ara diré, hasta otro, espera, Otro. hasta otro día y he tenido mucho gusto de saludarles. Parles de vostè? Mm? Tu creus que n'hi ha que parlar de vostè a la gent? Sí, Sí. demostra que tens un poc d'educació. O sea, tu creus que és convenient. Sí. I a tu t'agrada que te parlen de vostè? Home, si me parlen de vostè, bé, m'agrada més que em diguen, tu! Això no t'agrada. Això no. Això no n'hi ha que fer-ho. Això és una falta d'educació molt gran. Què educació no vull xerrar jo? Sí, coi. Què és això? Això què són? Set llum, Com quan... així freds, sugar fred. Així de tot menys el que és. Això caramelos o xicles, de què te rius? Que diu de tot menys el que és. A veure, que llig el que posa. Sis freds, sugar fred. Font, no sé què, rient, no. Així hi ha un en un paraigües. Que n'hi ha un en un paraigües? Quin Deu ser baix. Això què és? Això és un quixal, en un paraigües. Un queixal? Sí, Què és queixal d'un paraigües? segur que ara sí. Bueno, i vas a obrir-los els xicles o no? No, perquè ara no vaig a menjar. Tu vols? Oferir-li a la gent un xicle? No, a la gent no. Ui, Que l'oferisca tu, i a la gent no, per què? perquè no veig així a gent. Bueno, també tens raó. Bueno, deixa-los estar, que si no vas a menjar-ne jo no vull tampoc. Si no se pot obrir, Bueno, val, ara sí que tens que despedir-te ja de veritat. a l'efes. Hasta un altre dia.